Vale. Aquest diumenge, segon partit de Lliga, després de la derrota l'altre dia, suposo que és encara més important o teniu més ganes vosaltres ja d'aconseguir la primera victòria, treure's el mal sabor de boca i començar a sumar. Sí, sabem que l'altre dia el partit va ser un partit difícil, camp complicat. Crec que no vam començar de la millor manera possible, volíem aconseguir els 3 punts, però sabem que això que he dit, és un inici en un camp complicat i aquest diumenge volem, amb la nostra afició, anar els parts punts. Sabem que és un rival complicat també, l'Alcoyano, que ve canviant una mica tot l'equip de l'any passat, on jo també vaig estar allà. I sabem que serà un partit difícil, però jo crec que estant tots junts anirem per la victòria. Tu ara em deies que havies estat l'any passat, la cinquena tants jugadors, no sé si en coneixes algun encara, si saps alguna cosa d'ells, com són com a equip. De l'època que vaig estar jo ja fa 4 anys, estan ara mateix 2 jugadors, però són un equip que segurament rocós, difícil de fer gol, un equip que juga en línia de 5, on seran competitius, un equip fort. Li agrada molt ficar pilotes a l'àrea, un joc bastant directe, però ens hem de fer forts. És un partit al nostre camp on hem de decidir nosaltres a què volem que es jugui. La nostra afició també ens ha d'ajudar per intentar aconseguir els 3 punts, que jo crec que aquesta comunió afició i equip s'ha de fer notar ja des d'aquest diumenge i és el nostre objectiu. No sé si has jugat algun partit tu aquí al Narcís Sala els últims anys, però ara jugaràs aquí com a local. Hauràs vist vídeos, t'hauran dit coses, com és l'ambient. Per un nou com tu, què esperes de jugar aquí, sobretot del tema de l'ambient? Un dels motius per als quals vaig decidir venir aquí va ser aquest. Tenia ganes d'anar a un lloc on es visqués el futbol de veritat. El playoff de l'any passat el vaig seguir perquè estàvem ja amb la idea de venir aquí, que jo volia que l'equip pugés, però va ser en aquestes circumstàncies, però ja vaig veure com es viu el futbol aquí, una afició amb molta passió pel seu equip. Jo crec que és algo difícil de veure a Barcelona, una afició com aquesta, i és una cosa molt bonica per tots. Jo crec que tenir una afició com aquesta, un camp ple tots els diumenges, jo crec que és una cosa que hem de fer que sigui a favor nostre per aconseguir l'objectiu, començant pel partit del diumenge. I ara que portes aquí 2 mesos, què tal estàs aquí a Sant Andreu, amb els companys, amb el club, amb el que has pogut parlar de l'afició? Jo crec que per sort, encara que siguem molts nous, hem fet un grup i un equip molt unit des de l'inici. És una de les coses que més em va sorprendre. Jugadors que porten aquí més temps, jo crec que ens ha fet veure què és el Sant Andreu des de l'inici, i jo crec que és una cosa molt important que tots sapiguem on estem, que no és un equip més de la ciutat ni un equip més de Catalunya ni d'Espanya, sinó que sapigui el que vol dir vestir aquesta samarreta. Jo crec que és important que tothom ho sàpiga, i la comunió que hi ha dins del vestuari jo crec que és molt important, com ens portem entre nosaltres tant dins com fora del camp. És una cosa bàsica per assolir els objectius, i jo crec que això ho tenim des de l'inici, i el que s'ha de veure, jo crec, des d'aquest cap de setmana és el que he comentat, que la comunió, afició, cos tècnic, jugadors sigui màxima, que és el que farà que estem més a prop d'aconseguir l'objectiu tots junts.